Bona nit. Sovint es pensa que el món el mouen les potències, els líders globals i el gran capital. I és cert, però també ho és que de tant en tant surten exemples que desafien aquesta cosmovisió, que fixen càtedra i que mereixen l'atenció i programes com aquest. Avui parlem d'un país de només 3 milions d'habitants que fins fa poc no comptava gaire en l'escena internacional. És l'Uruguai, un estat que, sense fer soroll, ja té la renda per càpita més alta de Llatinoamèrica, la societat menys desigual i un president sortint, José Mujica, que amb el seu tarannà ha posat en evidència la resta de polítics del món. Fa 10 anys l'Uruguai estava en franca decadència, però els governs d'esquerra l'han transformat fins al punt que s'ha reduït dràsticament la pobresa i l'economia no para de créixer. A més, són pioners al continent en legalitzar l'avortament, el matrimoni homosexual o la marihuana. Quin és el seu secret? Pepe Mujica és un exguerriller convertit en un president auster, sense corbata, que ha omplert el mandat de gestos inèdits, com donar el 90% del sou a obres socials. Un cap d'estat sense palau, que viu en una casa senzilla perquè els polítics han de viure, diu, com ho fa la majoria. Escoltarem aquest filòsof de la democràcia i la felicitat i també el llegat que deixa, segons la seva dona. Yo creo que el mayor legado de Pepe es ese, la cercanía a la gente y la frontalidad. També en aquest programa no ho hem notat gaire, però des d'ahir el nostre destí està en mans de dos homes amb corbata, un luxemburguès i un polonès. Amb permís de Merkel, Jean-Claude Juncker i Donald Tusk dirigeixen les institucions europees, l'un president de la Comissió, l'altre del Consell. Sota seu, 500 milions de ciutadans cada cop més euroescèptics. I podem confiar, li hem demanat a Francesc Serra que ens els retrati. I acabarem amb una mica de literatura. Ustedes, los americanos, creen que la democracia es el mejor sistema político que existe y que se puede exportar así como así. Literatura per entendre les factures de l'Orient Mitjà. Els autors són dos dels corresponsals catalans més veterans que han escrit una novel·la policíaca després de milers de cròniques periodístiques. Quin futur veuen per la regió? Fixin-se amb la naturalitat en què José Mujica ajuda un indigent que li demanava caritat. Mira, hermano, moneda no tengo, pero no llores, carajo. Anda. Vamos És arriba. el tipus de gest que fan del president de l'Uruguai un personatge únic. Això passava el 25 de novembre. En 24 hores, el vídeo a YouTube tenia 700.000 visites. José Mujica s'ha convertit als seus 79 anys en una icona respectada per tothom, però més enllà de la persona, l'important és que ell i el seu partit tenen una obra de govern que els avala. L'Uruguai és un país de poc més de 3 milions d'habitants, acomplexat per estar situat entre dos gegants, el Brasil i l'Argentina. Els últims 10 anys la riquesa s'ha triplicat i ha crescut una mitjana del 4,4%. I atenció, la pobresa ha passat del 40 a l'11% de la població. I les particularitats del país venen de lluny. Per exemple, va ser el primer a Llatinoamèrica a abolir la pena de mort. El primer a permetre el sufragi per les dones va ser el 1927. I només els últims 2 anys ha estat pioner al continent en permetre l'avortament lliure, el matrimoni homosexual i el primer del món a legalitzar la producció i la venda de marihuana. I amb aquest llegat de millores socials i econòmiques s'acomiada el president Mujica, que ha passat al relleu al seu company de partit, Tabaré Vázquez. Aquest oncòleg es va imposar clarament a les eleccions presidencials de diumenge. Les ha cobert Joan Biosca, que ens explica el secret de l'Uruguai. El Frente Amplio ha instal·lat ja com una tradició celebrar les victòries a les urnes a l'avinguda 18 de Julio de Montevideo, un espai on el president electe Tabaré Vázquez va ser aclamat pels militants de la coalició d'esquerres uruguaiana la matinada de dilluns i també a finals del 2004, quan va ser escollit llavors cap d'estat al guanyar les presidencials per primera vegada representant el Frente Amplio. Yo me comprometo ante todos ustedes a trabajar al máximo de mis capacidades y posibilidades, pero no puedo, no debo, ni quiero trabajar solo.
Relleu presidencial a l'Uruguai, però continuïtat de la coalició d'esquerres Frente Amplio al poder, que completarà fins 2015 15 anys governant el país sud-americà. El període més llarg de l'esquerra uruguaiana al poder des de la recuperació de la democràcia al 1985. El Frente Amplio s'ha assegurat la continuïtat beneficiat pel bon moment econòmic pel que passa al país. I és que l'economia ha estat el factor determinant de la victòria de l'expresident Tabaré Vázquez, qui va governar l'Uruguai ja de 2005 a 2010. El periodo más largo de la historia del país en materia de crecimiento económico continuado. Es un crecimiento que además se volcó de forma directa a los bolsillos de los uruguayos. Hoy el trabajador uruguayo promedio está en su mayor poder adquisitivo desde el año 74, con lo cual es un periodo de bonanza muy grande. También durante estos 10 años el crecimiento económico ha coincidido con una mejora muy importante de los indicadores sociales. L'Uruguai s'ha posicionat al món en pocs anys com un estat molt progressista en matèria especialment de drets civils, un país amb lleis socials molt avançades i pioneres, com és el cas de la normativa que permet avortar abans de les 12 setmanes a les dones de manera lliure en el Sistema Nacional de Salut, o bé la que regula el mercat del cànnabis. Plantar marihuana a casa és possible a l'Uruguai i es prepara ara la seva venta a les farmàcies. Por ejemplo, hay un perfil muy interesante de señoras mayores, ¿verdad?, que nos solicitan el tema de la planta, saber cómo es, si le podemos conseguir semillas, etcétera, etcétera, por los usos terapéuticos consabidos, ¿verdad?, del cannabis. Así que vamos progresando en todos los aspectos. Estamos, no sé si decirlo invadiendo, pero somos mejor contemplados desde un abanico social mucho más amplio. Amb aquesta llei, l'Uruguai vol combatre el narcotràfic i regular un consum que existeix de fa temps. Els clubs de cànnabis són ja una realitat al país també i els seus responsables parlen dels beneficis del cànnabis i en fan també molta pedagogia. Y también hay muchísimas personas que han venido a la asociación haciendo preguntas y decidiendo convertirse en cultivadores domésticos. La llei del cànnabis ha sigut un dels principals projectes impulsats per José Mújica en aquesta legislatura que ara acaba aquí a l'Uruguai. Un polític diferent, atípic, allunyat del protocol i els luxes, que sempre que ha pogut ha parlat clar. Yo creo que el mayor legado de Pepe es la cercanía a la gente y la frontalidad. La gente sabe que no miente, aunque lo que diga de repente políticamente no sea correcto. Está el Mujica que utiliza el personaje y el Mujica real, porque él es verdad que es austero y es verdad que es sobrio y es verdad que cree en esa forma de vivir, eso es genuino. Ha exhibido un estilo absolutamente informal, descontracturado, que muchos un poco peyorativamente asocian con el pobrismo, ha hecho poco menos que cultura de la pobreza. Quan deixi la presidència de l'Uruguai, José Mújica assumirà un escó com a senador, des d'on pensa seguir en la política activa. I al seu costat al Senat s'asseurà també Lucía Topolansky, la seva parella, companya de vida i de militància, qui confessa el projecte en comú que tenen tots dos. Ahora nosotros en marzo inauguramos en nuestra casa una escuela agraria. La idea nuestra es que en nuestro barrio nos recuerden el día que no estemos por la escuela. Que digan, bueno, acá hubo un par de viejos locos que nos dejaron este legado material. La imatge de pagès de José Mújica no agrada a l'oposició conservadora de l'Uruguai, ni retreu no respectar la investidura presidencial ni estar-ne a l'alçada amb les seves formes. Però reconeixen els seus opositors que ha estat qui ha posat a l'Uruguai en el mapa del món, un país batejat durant els anys 90 com la Suïssa de Sud-amèrica i que ara busca aplicar noves polítiques per resoldre vells problemes. No és habitual que el món produeixi líders com José Mújica. Abans d'escoltar-lo, repassem breument la biografia d'aquest uruguaià de 79 anys. Va ser membre de la guerrilla marxista Tupamaru durant 3 dècades. Després de diverses detencions i fugues, els militars el van acabar segrestant durant 15 anys. Se'n va passar 11 en aïllament absolut, mort de fam i patint tortures. Amb el retorn a la democràcia surt en llibertat sense ressentiment públic. Als anys 90 es modera i s'integra a la coalició d'esquerres Frente Amplio i es converteix en un popular diputat, senador i ministre. Finalment, el 2010 és escollit president de l'Uruguai i Mújica ha aprofitat la tribuna per canviar el país i per reflexionar sobre el món amb un sentit comú poc comú avui en dia. Ara, avui, ens permetem una llicència que normalment no fem, però que creiem que val la pena. Hem seleccionat 4 minuts del discurs d'un polític. És el que va fer el president uruguaià el 2012 a la Conferència de la Terra, a Rio. És un muntatge de Miquel Àngel Frangeri.
¿Qué le pasaría a este planeta si los hindúes tuvieran la misma proporción de autos por familia que tienen los alemanes? ¿Cuánto oxígeno nos quedaría para poder respirar? El mundo tiene los elementos hoy, materiales, como para hacer posible que 7.000, 8.000 millones de personas puedan tener el mismo grado de consumo y de despilfarro que tienen las más opulentas sociedades. Hemos creado una civilización en la que estamos, hija del mercado, hija de la competencia. Pero lo que fue economía de mercado ha creado sociedades de mercado y nos ha deparado esta globalización, que significa mirar por todo el planeta. Y estamos gobernando la globalización o la globalización nos gobierna a nosotros. La gran crisis no es ecológica, es política. El hombre no gobierna hoy las fuerzas que ha desatado, sino que las fuerzas que ha desatado lo gobiernan al hombre. Y la vida. Porque no venimos al planeta para desarrollarnos en términos generales. Venimos a la vida intentando ser felices. Porque la vida es corta y se nos va. Y ningún bien vale como la vida, y esto es elemental. Pero ese hiperconsumo, a su vez, es el que está agrediendo al planeta. Y tiene que generar ese hiperconsumo cosas que duren poco, porque hay que vender mucho. No se trata de plantearnos volver al hombre de las cavernas, pues que no podemos indefinidamente continuar gobernados por el mercado, sino que tenemos que gobernar al mercado. Por ello digo que el problema es de carácter político, porque sé que algunas cosas de las que estoy diciendo rechinan. La causa es el modelo de civilización que hemos montado y lo que tenemos que revisar es nuestra forma de vivir. Mis compañeros trabajadores lucharon mucho por las 8 horas de trabajo, ahora están consiguiendo 6 horas. Pero el que consigue 6 horas se consigue 2 trabajos, por lo tanto trabaja más que antes. ¿Por qué? Porque tiene que pagar una cantidad de cuotas. La motito que compró, el autito que compró, y pague cuota, y cuando quiera acordar, es un viejo reumático como yo y se le fue la vida. Y uno se hace esta pregunta, ¿ese es el destino de la vida humana? Estas cosas son muy elementales. El desarrollo no puede ser en contra de la felicidad, tiene que ser a favor de la felicidad humana, del amor, arriba de la tierra, de las relaciones humanas, de cuidar a los hijos, de tener amigos, de tener lo elemental. Precisamente porque eso es el tesoro más importante que tiene. Cuando luchamos por el medio ambiente, el primer elemento del medio ambiente se llama la felicidad humana. Gracias. Dos homes i un destí. El primer és el luxemburguès Jean-Claude Juncker, un rècordman. Va ser ministre de Treball als 29 anys. Ha estat el polític que més temps ha passat com a primer ministre a l'Europa democràtica, gairebé 20 anys, i va ser, a més, president de l'Eurogrup. I quan ningú s'ho esperava, es va convertir en el candidat de compromís dels populars europeus per ser president de la Comissió Europea. Ens quedem amb una frase seva. Quan estàs en una negociació seriosa, a vegades, si és per bé, has de mentir. El segon home també és conservador. És el polonès Donald Tusk. Va militar en el sindicat Solidaritat, que va tombar el règim comunista. Va fundar el Partit Liberal Conservador Plataforma Cívica i es va forjar com a opositor polític al nacionalisme dels germans Kaczynski. I durant 7 anys ha estat un popular primer ministre que ha clavat Polònia al cor de la Unió Europea, tant que des d'ahir és el president del Consell Europeu. Ens quedem amb una frase seva.
Soc totalment incapaç d'enfadar-me amb Angela Merkel i ella tampoc amb mi. 2 homes i un destí, el de la Unió Europea els pròxims 5 anys. Hem demanat a Francesc Serra que ens els retrati i ens expliqui per què han arribat fins aquí. L'Europa carolíngia, la de l'eix franco-alemany, dona la mà a una altra Europa, la ressorgida després de la caiguda del mur. Tots 2 homes, fills de la postguerra i de la mateixa família política, han acabat aquí junts, però gairebé per casualitat. Juliol del 2013, la vida política de Jean-Claude Juncker entra en un carreró sense sortida. Almenys és el que sembla. Ha de dimitir després de 18 anys com a primer ministre de Luxemburg per un escàndol que posa al descobert el descontrol dels serveis d'espionatge del país. Molts l'acusaven d'estar més pendent de l'agenda europea que de casa seva i en el fons potser era cert. Segurament per això mateix, des de Brussel·les li va arribar la taula de salvació i ara, un any després, la seva cara presideix la façana de la seu de la Comissió Europea. Alguns l'anomenen president per accident, perquè semblava la segona opció de tothom. Convertir les eleccions europees en una mena de presidencials mai va acabar de convèncer el Partit Popular Europeu, ni Angela Merkel, però després de designar-lo candidat i veure'l guanyar, no podien fer-se enrere. Merkel també ha jugat un paper clau per l'arribada de Donald Tusk a Brussel·les. Era ella qui aquest juliol l'intentava convèncer perquè acceptés el càrrec, just abans d'una cimera europea decisiva. Era dels candidats que més sonaven i la crisi amb Rússia obligava la resta de socis europeus a concedir un alt càrrec a algú dels països de l'est. Tusk juga aquesta carta, la de l'home forjat sota l'opressió del comunisme, però almenys la juga amb sentit de l'humor. It was in 1979, I think, when I met Lech Wałęsa. I am really lucky devil, because when they arrested me in 1983, after a few days, General Jaruzelski announced the amnesty for the political prisoners and I was free. Amb la designació d'un home amb aquesta biografia, la Unió Europea envia el missatge que es prepara, com ha dit el mateix Tusk, per al retorn de la història de la geopolítica. Amb l'actiu de ser un home d'Angela Merkel i segurament encara avui el polític més popular del seu país, Donald Tusk arriba aquí al Consell Europeu, a Brussel·les, el que els nord-americans anomenarien les lligues majors. Aquí s'haurà d'acostumar a estar sota la lupa perquè qualsevol relliscada es nota molt més. Sempre, això sí, podrà demanar consell a l'altra banda del carrer. Jean-Claude Juncker li podrà explicar que de vegades això és com un camp minat. Ell ho sap per experiència i per això segurament no li va estranyar que només assumir la presidència de la comissió esclatés l'escàndol dels acords fiscals de Luxemburg amb més de 300 multinacionals. Una escomesa que, com sempre, sembla que ha superat. Per entendre Juncker, qui ha treballat de prop, ens explica que cal fixar-se en detalls, en gestos, que malgrat la fama de murri i gat vell de la política que té, els atacs personals encara li toquen la fibra, com la setmana passada al final del debat sobre la moció de censura contra la seva comissió. Je le dis très solennellement, hören Sie bitte auf, mich zu beleidigen. Juncker promet que lluitarà contra el frau fiscal i amb això ha donat per tancada la seva primera crisi. Ich tue das, was ich hier im Hause versprochen habe, ich tue das zu 100% mit aller Gewalt. Fill d'un treballador de la siderúrgia que va ser reclutat a la força per l'exèrcit alemany durant la Segona Guerra Mundial, Juncker ha presumit sempre d'orígens humils i de portar un vessant més social a la democràcia cristiana tradicional. Fa més de 25 anys que surt a la foto, des de Maastricht fins a la creació de l'euro. Si alguna cosa el fa saltar és que el titllin d'euròcrata, tecnòcrata, buròcrata o alguna cosa similar, i no ha dubtat a contestar a Matteo Renzi o David Cameron. I have to tell my good friend Matteo Renzi that I'm not the chairman of a gang of bureaucrats. Juncker és d'aquells que encara creuen en una Europa federal i per això l'han atacat sense pietat des del Regne Unit, utilitzant la seva suposada afició a la beguda, una afició que, de fet, va mig confirmar en una entrevista al seu successor al capdavant de l'Eurogrup, Jeroen Dijsselbloem. Una punyalada que va deixar profundament dolgut Juncker i que potser perdonarà, però de ben segur no oblidarà pas. Un policia del règim de Saddam Hussein investiga l'assassinat d'una nena en plena invasió nord-americana de l'Iraq i pateix tant els abusos fruit d'anys de dictadura com els que provoca la caòtica ocupació occidental.
És l'argument del llibre que han tret dos veterans periodistes catalans al Pròxim Orient que han trobat en la novel·la un gènere per explicar aquella turbulenta regió. Isabel Galí ha parlat amb ells. A l'origen de tot hi ha Bagdad, la caiguda de Bagdad. Eugeni García Gascón i Joan Cañete, experts periodistes en el Pròxim Orient, tenen clar on posar l'inici dels problemes actuals de la regió. El 2003, amb la Segona Guerra de l'Iraq. Han fet una novel·la policíaca que narra els darrers dies del règim de Saddam Hussein i assenyalen 3 eixos per entendre què ha passat des d'aleshores. El nostre protagonista és un nacionalista àrab educat a Occident, enemic del fonamentalisme religiós, ell mateix amb una relació molt difosa amb la religió, al qual Occident fa tot el possible para allunyar y para posar entre la espasa y la pared. Ustedes, los americanos, creen que la democracia es el mejor sistema político que existe y que se puede exportar así como así a cualquier país. Hamilton sonrió con ironía. No sonría, prosiguió Rashid, y apagó el cigarrillo a medio fumar en un cenicero. Sí, ustedes ignoran las condiciones sociales y económicas, culturales. Potser d'aquí uns anys serà possible aplicar la democràcia, però no en aquest moment. Hi ha sobretot un component religiós que és molt important al món àrab i especialment en alguns països, i això està en contradicció amb la democràcia. I per tant, la idea aquesta dels ideòlegs conservadors, neoconservadors americans ha fracassat clarament. Había habido asesinatos y, por tanto, asesinos. Si tras una hipotética caída del Ba'ath salieran a la luz esos crímenes, los islamistas y otros represaliados por el régimen probablemente no se contentarían con pintadas. Querrían ajustar cuentas con quienes en muchos casos habían torturado y asesinado a sus... Jo crec que és un xoc religiós principalment. El laïcisme ha desaparegut gairebé de l'Iraq des de la caiguda del president Saddam Hussein i ara és molt difícil que torni a recuperar tot el terreny que ha perdut. Saber-ho, el que es diu saber-ho, ho sap tothom, que si no fem educació, si no fem formació, si no fem societat, si no reforcem societats civils, l'alternativa és entre el dictador i l'islamisme polític, amb la seva graduació. Rashid era consciente de que la minoría suní se había hecho con las riendas del país en perjuicio de kurdos y chiíes y que la situación de estos últimos se había agravado desde la guerra con Irán. El doctor sabía que la represión que habían sufrido kurdos y chiíes había sido en ocasiones salvaje e inhumana. Y no solo... Sense el joc, Aràbia Saudí, Qatar, suní, per una banda, Iran, Hezbollah, xií per l'altra, no s'entén. Però això tampoc no és pur. Uns són amics dels Estats Units, d'altres no. L'argument que Iran no és amic dels Estats Units perquè és fonamentalista islàmic es desfà quan estem parlant d'Aràbia Saudí, perquè si hi ha algun focus del qual veu, per exemple, el moviment de l'Estat Islàmic des d'un punt de vista de doctrina, per dir-ho així, però també des d'un punt de vista econòmic, etc., és el wahabisme. És el wahabisme saudí, no? És molt difícil que hi hagi una entesa entre el xiisme i el sunisme perquè el sunisme no accepta el xiisme de cap manera. Llavors, un encontre entre les dues sectes islàmiques sembla molt difícil. Per tant, jo no veig en aquest moment com pot acabar això. Doncs fins aquí el Món 324 d'avui. Els deixem amb les fotos de la setmana. Bona nit i fins dimarts. In some districts, we're doing great. In other districts, the situation's very bad, and that's where we need to focus our efforts. Chaque femme est violée. Je l'identifie à ma femme. The fair price is where we can invest, where we have a decent income, where the consumers will be happy too. Nous serons au second tour de l'élection présidentielle de 2017.
En episodis anteriors de Fringe... Vaig entrar en un altre univers per endur